El tema de l'obra era... I ara agafa... Aleshores, aquesta gent, per què no van a una sala de concerts? Perquè tenen por d'avorrir-se. Aleshores, si ells, a la seva època de formació, els haguessin donat uns elements formatius, encara que haguessin estat mínims, del que és la música, igual que els hi donaven d'altres matèries, doncs poden anar a escoltar un concert tranquil·lament i poden disfrutar. Durant anys has fet gires pels Estats Units, Nova York, Boston, San Francisco i també gires europees, sempre amb grans elogis tant de la crítica com del públic. I això ho combinava sempre amb la feina de pedagog al conservatori. Sí, aquest fet els dirigents del país no ho entenien. Recordo que els dirigents de l'Ajuntament de Barcelona escolta, així vostè se'n va als Estats Units, però com hi va, sol o amb els deixebles? Parlem de l'altra passió de la teva vida, que en un moment determinat vas abandonar en part, els escacs. De la mateixa manera que vas ser un nen prodigi amb el piano, ho vas ser també amb els escacs. Vas guanyar campionats de jove... Sí, bé, jo crec que els escacs són com una mena d'amor de joventut. El jugador d'escacs professional, és a dir, una cosa és un jugador que després de dinar pren el cafè i llavors amb un amic doncs, ja es coneixen i fan la partideta i tot això. Però a nivell professional l'escac és una passió que pot ser irrefrenable. Miquel Ferrer feia com el rei Mides amb l'or, converteix en art tot allò que toca. I és la seva vida i ho fa amb una senzillesa que et deixa bocabadat. No li podrem agrair mai tant.